era gent que s'escapaven d'Europa, que passaven judius en tot arreu. A veure, ací hi havia carabiners de Guàrdia Civil. Se'ls enganxaven els carabiners de França. Es tornaven a entregar als alemans. És un cop veia aquí, tenia marturista aquí, ben seguits aquí, aquest martorell que fins que era Moni a Portalet, avui hi havia a Cabala, també un car de quatre rodes, i el venia un cap de camió, no, hòstia, eh? A veure, els cargals aquí ho tuvia família de... Tapón de Rei. M'havia contat un Juanito de Nieves que treballava un recet d'Arenyo que baixava una quiota bé d'ajusta a quiota perquè arribava a veure un tren de Via Estrella d'aquí ho mateix. Avui he vist, agarra els mainatges que arribes a l'Alemans a d'un patac, fotre's la gent de camió aquí com un saquet. En hi hauria vet un que se fotent de pont baix suïciats. Clar, ni no sabien si anava un d'Espanya o França, però trobar-se també els alemans aquí, pensa, quin plan. I a Croc de la Guàrdia Civil la veig on hi havia, com a nosaltres el veig jo, clar, anava un d'Espanya, sí. Trobar-se amb molta gent. En hi havia un que li deia lui, que era de judeu esportiu, se dedicava a passar gent. A veig, tan jo i de sol me deia, té, els baixaré així a darrere casa, els vas acompanyant en un quartel de la Guàrdia Civil. A mi m'he dado 15 o 20 francs. A veig jo a boca de net, anava aquí, me metia davant, els últims me seguien dues o tres persones, els portava un quartel de la Guàrdia Civil. I aquell se salvava un que anava a Espanya. I altre cop vingué que aquell siguera en un hotel de masses, digueu 40 o 50 pilotos, americans o inglesos. Si eren 8 dies aquí, 8 dies membre que prenien sol i una paret de gró, tot en caçadures de gueta de gró, clar, quan caiguin, la resistència els apropava a la frontera. I si en 8 o 10 dies em posia a desapareixent d'Espanya de gró. Jo aquí n'hi hagut a tal de Codina, m'ho dec un bèlaga. Baixant aquí, i era papa, i vam menjar-me la llauna tot de gró, un gosat, tot de gró mateix, i de so, veig encara, li indiquen, baixeta, portava que era guinyagüeta, li dic, té hora, saps que m'ha portat que era guinyagüeta? Dic, perquè el lluçunga per aquí és alemàs potser deixar un nap als carrers, dius o tres canyars i d'aquell. Avisa, tu cas que mos han atacat des cas, els hauria metut el braç d'alta amb la jaqueta i també la guinyagüeta m'hauria defendat. A mi m'ho dic, però ara han d'entrar, era guarda civil o que sigui, me la van a treure, me l'han de capar perquè era guinyagüeta, encara que la veiem. A més que té belga aquest, l'indiqueren, guarda la primera casa i casa nostra, entra aquí. Venien els abuelos, a veure si en canvi en premi que l'érem menjar, era bo, vale, que si no m'hi agarrengava, però tampoc, un pall de huevos, un tros de pa, el que sigui. I quan acabava de dinar, li tornava a agarrar el joc que havia jugat, l'anava acompanyant en quartel de l'Obre Civil. Sí, és que passa, eh? Aquesta gent em passava molt. Un cop érem, aquí un dia, era una reuera també, no hi ha porta d'aquelles d'aquells dies, l'eix, ploiquer, no hi ha pluma, mos arribava que aquí hi havia 10 o 15 persones, familiades. Pensi que era que aquí duien els tejudius, a veure mogi, a veure l'Ena Cabana, com i m'olivot et tuet, les érem a cauar, les a xugar, no havia cau, i de manera motxillota que portava, ets avui aquest barista, avui l'ell aquí, ell les a cauar l'ell, i dalt les l'ell, i les dèiem en viatge cap al poble, sé que passet també, diu, eh. O sigui que mos trobàvem, m'hagués costat tant molta gent.